Si ens centrem en el pla de màrqueting com un apartat del pla d'empresa, a dintre del TFG trobem que hi ha parts que no formen part del pla de màrqueting, per se, sinó que formen part del que es coneix com conceptualització de negoci. Dins la conceptualització de negoci hi ha apartats que ja es treballa en l'assignatura de pla de màrqueting i en diferents assignatures de màrqueting, com per exemple, quan parlem de la identificació de les característiques i de la motivació de l'equip, sobretot identificació de característiques, forma part de la fase analítica. Per tant, ja disposen d'eines d'anàlisi, tant del macroentorn, de les oportunitats. També hi ha una fase que és la identificació del públic objectiu i la definició del model de negoci. Aquí es vinculen dues fases, la fase analítica i la fase estratègica, en la que no només s'ha d'analitzar, sinó que fruit d'aquesta anàlisi poden determinar quins elements seran rellevants, configuraran, per exemple, l'avantatge competitiu del negoci o no. Hi ha un altre apartat, que és l'anàlisi de competència real. Aquest apartat, encara que estigui fora del que és el pla de màrqueting, sí que habitualment es configura com una eina per identificar, no?, el context de, el context competitiu, tant directe com indirecte. Aquí remarcar que des del pla de màrqueting cada vegada donem més èmfasi al context indirecte, és a dir, aquells competidors que no tenen per què produir el mateix servei, producte que nosaltres, però sí que es dirigeixen amb la mateixa proposta de valor. Aquest tipus d'anàlisi pot ser molt més interessant fins i tot que el competidor directe, el que produeix el mateix que jo estic proposant. Un últim element que està fora habitualment en el TFG de pla d'emprenedor o pla d'empresa, que està fora del pla de màrqueting, és la justificació del grau d'innovació. Aquesta part també té un element marketingià, perquè aquí hi ha una definició estratègica, es defineix el que nosaltres considerem que és el nostre avantatge competitiu dins el context o dins el marc de treball d'innovació. A partir d'aquí, els conceptes que s'introdueixen en el pla d'empresa, emprenedor, o en el pla d'empresa, i que fan referència al pla de màrqueting, quan descrivim el pla d'empresa i no fem un TFG de pla de màrqueting, és a dir, quan fem un TFG d'empresa, el que fem és tenir una vista d'ocell. I, per tant, introduïm en la definició de portfoli de producte i servei, és una descripció. Però a partir d'aquí, tant el pla de comunicació, els canals de distribució, la política de preus, previsió de vendes i l'anàlisi de les 4 P's amb l'anàlisi de les 4 C's, el que estem fent és vincular la fase estratègica, és a dir, descriure, i al mateix temps estem vinculant amb la fase operativa. Per tant, hi han d'haver les eines que facin entendre com això s'aplicarà a la pràctica.